En aquest vídeo, veurem com consultar les connexions de la teva web o cloud. En primer lloc, iniciem sessió al nostre SB-Panel indicant usuari i contrasenya. A continuació, cerca el teu servei web o cloud en el cercador superior. Des del dashboard del teu servei, fes clic en el botó Ús del servei, Top Connexions, Top IPs. La primera secció, Top IPs, ens dona una visió de les adreces IP que més connexions han realitzat al teu hosting web. Aquesta funcionalitat és útil per l'anàlisi del trànsit del lloc, ja que permet identificar patrons d'accés i possibles comportaments inusuals. La següent secció, Top Països, ens proporciona una anàlisi de les connexions al teu hosting web segons la ubicació geogràfica dels visitants i les connexions totals realitzades des de cada país. La secció B-Hosts, disponible per a servidors cloud, ens indica els virtual hosts més utilitzats. La secció Top URLs únicament està disponible en un hosting. Ofereix una anàlisi de les URLs més visitades en el teu hosting web. Aquesta funcionalitat pot ser útil per a revisar el contingut al qual accedeixen els visitants i com es distribueix el trànsit en el teu lloc. Amb el mapa, podràs visualitzar les connexions de manera geogràfica amb una representació visual del trànsit internacional.